I permeteu-me que ho faci amb les paraules que la Carme Forcadell ha escrit darrere aquests murs amb motiu de la Diada, unes paraules que ens omplen de coratge i d'esperança. Diu la Carme: la llibertat és un bocí de mar, un retall de cel, veure com cau la tarda, contemplar les estrelles, un somriure, una carícia, estimar, triar amb qui vols estar, amb qui vols compartir els teus dies, la vida. És la força transformadora de la societat. Una força, afegeixo, que fem nostra i que expressarem amb convicció cantant tots plegats els Segadors.